continuem a Més a banda i banda i a veure, qui està aquí a l'estudi avui va a viatjar des d'Irlanda només per visitar-nos al Rap Radio i per fer justament, no, com no hem pogut fer el dilluns Nou Món Digital, lo hem traslladat des d'Irlanda fins aquí al Carles Mateo. Carles, benvingut no només a Ràdio Amèrica Barcelona, sinó també a l'estudi novament. Sí, molt content de tornar-vos a veure. Vas a estar de visita a Catalunya. Sí, he arribat a Catalunya, aprofito per veure la família i faré diverses coses. Molt bé, molt bé. Imagino que també vas a viatjar per celebrar que la Unió Europea ha aprovat la nova llei que farà tots els smartphones emprin el mateix carregador. Sí, tot el món està pel carrer celebrant-ho, excepte Apple. Excepte Apple, totalment. Ahir a Plaça Catalunya no hi ha res gent celebrant, oi? Exacte, veies el 90% de la gent contenta, amb cava, tothom feliç, i veies gent amb cares llargues i tots duien un iPhone i un logo d'Apple. A veure, com és aquesta situació? Bé, aquesta situació és que la Unió Europea s'ha posat d'acord i ha aprovat una llei que el 2024 tots els smartphones hauran de dur el mateix carregador. Qual serà? El USB-C. El C, claro, que a més carga molt ràpid. Pot carregar molt ràpid, sí, té moltes avantatges. Sí, i a més, amb el mateix USB-C pots carregar portàtils, pots carregar smartphones, pots carregar molts dispositius, bateries externes també. És un port que serveix per moltes coses. També té un perill, i jo sempre miro la seguretat, i és que aquest port serveix per carregar, però també serveix per dades, per connectar-li aparells, discs durs, tota mena de dispositius. O sigui que on jo posa el meu... Això Ara vigila... entenc per què la Unió Europea va aprovar aquesta nova llei. O sigui que... És fàcil Pegasus, amb això. Està pensant el mateix, sí. O sigui que on jo vaig a posar el meu carregador C amb el meu mòbil a, no sé, a algun lloc... Pot haver un problema de seguretat, sí. Perquè... O sigui, me poden robar les dades. Lo normal, si tot funciona correctament, és que t'apareixés un missatge preguntant-te autoritzes les dades en... Molta gent no sap el que fa. Li dona i després diu, vale, no sé què li he donat. Doncs aquest és el problema. Igual que moltes vegades hackegen els ordinadors també perquè van a una web i diu, instal·la't aquest software. Sí, i cliquen sí sense pensar res. Doncs aquest és el problema. I és el petit risc que hi ha, no? Fa temps recordo un tipus d'atac que es basava en USB i és que a través del port USB simulaven l'enviament de pulsacions del teclat i amb això podien arribar a guanyar control de l'ordinador. Bé, és tot un món, tot el tema de seguretat. Sí. Que complicat, però bueno, podrem carregar al 2024 nuestros móvils i altres dispositius sense el drama de cadascú tenir el seu carregador. No, però a mi també, i deixa'm fer un apunt i anem ara a parlar d'un altre tema, perquè quan estàs en una festa d'amics sempre hi ha el burro que no porta el carregador i a mi sento tan feliç de dir no, és que tinc un carregador que no et va bé per tu, perquè a mi jo no vull deixar un carregador. No quiero prestártelo. Jo no vull deixar-te el meu carregador, per tant, és una excusa de dir, no, és que clar, el meu no et va bé. Igual jo vaig a confessar que el meu està una mica... Sí, això els hi passa molt als d'Apple. Els hi passa molt que sí? Sí, jo no especularé sobre aquest tema, però jo he tingut iPhones també i els cables morien a un ritme que no em passa amb Android. No, a mi em passa amb els dos, A mi amb els dos, El meu mòbil ja està morint, així que veurem quan fem el canvi, però és una mica car, la veritat, fer el canvi de mòbil. Bé, després de la meva dosi de persona que no deixa els carregadors, d'un poc generós. Ara sí, continuem amb les notícies, sisplau, Carles. Sí, doncs m'ha cridat molt l'atenció que Elon Musk ha dit als seus treballadors diverses coses no molt agradables. La primera ha dit que s'ha acabat el teletreball i que tornin a l'oficina o que pleguin, tal qual. Así de senzill, però... Digo, estem parlant, no, de una empresa molt gran, molt reconeguda. Sí, ho ha dit per Tesla, que fan els cotxes elèctrics i els hi va molt bé. I
I ha dit això, no només això, sinó que, a més, també la segona notícia és que ha anunciat un acomiadament que té planejat del 10% de la plantilla. O sigui que Sí. està fent una reducció. Sí, i és una cosa ben curiosa, perquè, bé, també ho lliguem amb el que estàvem parlant dels cotxes que condueixen automàticament, doncs la feature, la funcionalitat que diu que tindrà més èxit serà, i que els donarà més beneficis, serà el cotxe autopilot, completament que condueixi independent. I, de fet, aquesta funcionalitat abans la venien a $6.000 i ara la vendran a 12.000. L'estan doblant. I quina és la teva interpretació d'aquestes accions? La veritat és que sobre el tema de que digui que teletreball no i que qui no li agradi que plegui, realment em sembla terrible. I una mica estrany, no?, per aquest context, perquè totes les empreses van a proposar el teletreball més després de la pandèmia. Clar, avui en dia, més després de la pandèmia, que tothom s'ha esforçat per treballar amb les condicions que no eren les més òptimes i s'ha demostrat que es pot, avui en dia les empreses guanyen pel talent. Les empreses que tenen gent amb talent, que creen coses poderoses, coses d'enginyeria potents que funcionen, són les empreses que guanyen els diners. Llavors, amb això està bàsicament espantant el talent. De fet, Apple també va dir que els treballadors havien de tornar a les oficines i s'ho estan plantejant perquè han començat a perdre talent de màxim nivell a una velocitat esgarrifosa. I costa moltíssim trobar enginyers bons, és molt, molt complicat, com per perdre-ho així. Una mica estrany. Continuem amb més notícies i anem cap a Rússia. Sí. Bé, les empreses russes estan tenint molt problema amb el tema de les sancions i els estan passant coses molt a gran escala en tema de tecnologia. Per exemple, les empreses no poden contractar els proveïdors de cloud a l'estranger perquè no poden pagar, els bancs estan desconnectats, no els hi poden pagar ara. I llavors les empreses de cloud i de hosting internes, les que allotgen servidors de Rússia, les que donen cloud a Rússia, estan intentant comprar desenes de milers de servidors perquè necessiten més capacitat i no troben on comprar-les, perquè estan sancionats. Llavors no poden comprar-ne, no poden pagar i llavors no poden donar el servei a totes les empreses que volen tenir cloud a Rússia, les empreses russes. I bé, el govern rus, perquè veiem la magnitud del tema, ha aprovat urgentment una llei que els permet fer importacions paral·leles de microchips d'Intel, telèfons, cotxes, ordinadors, de països com Kazarian o Xina. Aquest últim em sona. El primer, jo no sé ubicar-lo al mapa. I no ho he buscat, no sé on és, però... Google soluciona ràpidament. No, me aparece una persona, és molt important. En serio, totalment. Li una persona. Si em surt Frankie Kazarian, lluitador de lluita lliure professional. És aquest el que sortia, Deu ser molt fort. I justament, no? Aquesta nova llei i posa, aquest és un comentari molt personal i ja no més allunyat de l'anàlisi del nou món digital, sinó és la relació Rússia-Xina en microchips y teléfonos hoy, y dejan fora a Estados Unidos, que és com la gran potència. Sí, el que passa és que això no pots deixar fora tot el que són PCs, es basa en microchips que fabrica Intel, bàsicament, i una altra empresa que es diu AMD. Hi ha alguna altra que fabrica, però és tan minoritària que no... Són compatibles entre si, és a dir, pots posar els mateixos programes en aquests microchips. Llavors, Rússia ha intentat fer els seus microchips i ha sigut un desastre absolut. No se n'han sortit. Clar, calen molts anys per tenir microchips fiables que funcionen, que no tenen errors. Els microchips d'Intel han tingut errors durant diverses generacions de xips. És a dir, que va millorant el tema amb els temps. I continuem ràpidament amb les notícies, així tancam aquesta secció, perquè hi ha moltíssima més informació d'altres temes. Sí, bé, m'ha agradat molt. Bé, parlant de la Xina també, Apple està movent part de la producció dels seus iPads de Xina a Vietnam, perquè amb el tema del Covid, no per tema polític, però amb el tema del Covid, Xina està impactant molt, està parant molt el tema dels negocis, els està parant molt, i llavors han mogut una part de producció ja cap a Vietnam, i es veurà què passa.
Llavors, una notícia de medicina que m'ha agradat molt, que la trobo molt increïble, i és que una dona ha rebut el primer implant d'una orella feta amb les seves pròpies cèl·lules amb una impressora 3D. És molt interessant, perquè el meu company de pis, que és odontòleg, en la seva investigació són implants per millorar el bruxisme amb implant 3D, justament, i fan cèl·lules amb impressores 3D a partir de dissenys Sí, ho dissenyen amb CAD, amb programes. Claro, exactament. En 3D. Exactament, sí. I és molt interessant. Ara justament l'he enviat a aquesta notícia. Sí, és molt, molt interessant. M'agraden molt aquestes impressores. Un amic meu em va fer un clauer amb la meva inicial, amb la C, em va fer un clauer amb la seva impressora 3D. El més fort d'aquesta és que no imprimeix amb plàstic o amb altres... Hi ha impressores que imprimeixen amb ciment a tamany gran. A la Xina estaven fent servir impressores 3D de ciment, però a lo bèstia, que imprimeixen edificis. Ja van fent l'edifici per capes, però aquesta, el fort d'aquesta és que imprimeix amb les cèl·lules de la pròpia pacient que s'han tingut en cultiu i va fent l'orella amb les cèl·lules. No. Llavors no hi ha rebuig. És l'avanç de la ciència. Continuem amb alguna informació més ràpida abans de tancar les notícies? Molt bé. Doncs a Irlanda, una mica de desastre amb el tema dels bancs. 2 bancs han tingut problemes. El Bank of Ireland, els clients que van intentar comprar les entrades pel concert de Bruce Springsteen, doncs han tingut molts problemes i hi havia una llarga cua i quan els arribava l'hora fallava l'aplicació del banc i s'han quedat sense poder comprar les entrades milers de persones. I tenen un emprenyament fort. No, imagino que així. I ara sí, parlem de seguretat o anem cap a l'entreteniment i als videojocs? Jo vull anar als videojocs perquè hi ha un que m'ha cridat molt l'atenció. Sí. Home, jo vull aquest videojoc de gats. Ostres, que ets un gat? Però què és això? Sí, aquest videojoc és molt xulo. És un joc que simula que et portes un gat, que tu ets un gat, i ets un gat en un món postapocalíptic que està ple de robots, i hi ha robots amics, i hi ha perills també, i llavors ets un gat molt intel·ligent, però et vas movent... Depèn de cada un. Sí, però aquest gat va per uns paisatges i uns edificis molt xulos, va saltant pels terrats i Estic veient justament la presentació del videojoc i a més, està molt bé dissenyat. És molt xulo, sí. Les imatges són increïbles. Sí, és tipus cyberpunk, el joc cyberpunk, o Elden Ring, aquesta qualitat d'escenaris fantàstics on veus en profunditat els edificis, amb tot detall, molt xulo. I si continuem parlant de videojocs, a mi m'ha agradat molt la segona proposta que ha posat el Carles, que justament és la primera programadora que va fer un videojoc on l'heroïna era una dona. Sí. Com és aquesta? Ostres, aquesta història és molt xula i va ser un dels primers videojocs quan els ordinadors tenien 8 bits i va ser aquesta programadora va fer el primer joc que la protagonista era una dona, una noia. I ho va fer amb un estudi de videojocs que no tenia molts recursos, diguem, i que al cap de poc temps va acabar tancant, llavors aquest joc no va tenir l'èxit que hauria merescut. Però es va fer tota una campanya d'investigació per descobrir qui era aquesta persona i van aconseguir localitzar aquesta persona. Perquè quan se publica, qui era el que lo havia fet? Doncs hi ha una empresa... Clar, no era el nom d'aquesta dona. No, bé, quan es publica un videojoc se li dona un títol, llavors sí, els crèdits sí que hi ha tothom que ha participat, però el títol no té res a veure amb les persones que l'han creat. Imagino que tu apareixes en molts. Sí, jo apareixo als crèdits dels jocs de Blizzard, sí. Molt bé. Ara començaré a prestar atenció als crèdits. Els crèdits finals és un orgull, sí. I parlem de, per sort, va dir el nom com corresponde, Dragon Ball Super Hero. Sí, s'està preparant aquesta pel·lícula, està a punt de ser llançada a nivell mundial, i llavors hi ha una campanya aquí molt important per intentar que es faci en català, que no és Dragon Ball Z, li diem bola de drac Z, aquí.
I és la sèrie que ha unit a totes les generacions, no? El Goku. I en català com és? També. Bola de drac. Bola de drac. Bola de drac Z. Sí, es diu Bola de drac, nosaltres li diem Bola de drac Z, sí. I està havent una campanya a diversos nivells perquè es faci en català el doblatge. I, de fet, gent important, fins i tot el doblador original del Vegeta ha sortit en un vídeo per promocionar doblant el Vegeta molt ben doblat amb un discurs dient que volem que la pel·lícula estigui en català. Cacarot, tu què en penses? Quan li diuen al Goku, li diu Cacarot. Molt bo. Sí. Podem compartir, no? Aquest vídeo, lo tenim? Ha d'estar, sí, el tinc aquí. Sí, comparteixo l'enllaç al Twitch. Ah, fantàstic. Sisplau, sí. Perquè m'encanta. I, a veure, perquè si continuem, jo la veritat que todavía no he pogut veure la sèrie d'Obi-Wan. Ara he tingut la informació de que ja tinc accés a Disney Plus, així que podré veure, però jo imagino que tu ja l'has vist. Sí. I com està? Genial. Està genial. Està molt, molt bé. La veritat és que m'ha encantat. Només hi ha un tema aquí que m'ha disgustat i no és amb la sèrie, és amb alguns fans que per algun motiu es veu que els hi molesta que hi hagin personatges que siguin de raça negra. Els hi molesta que no siguin tots blancs, es veu, a Star Wars. Perquè a les redes socials, a les xarxes socials ha hagut comentaris? Sí, hi ha hagut comentaris d'alguns fans que la veritat és que globalment ningú ens agrada aquests comentaris que han fet. Vull dir, poden haver aliens però no pot haver gent negra. Per què? O sigui, per què tenen els blancs que no tinguin els altres? I llavors és una cosa que m'ha disgustat molt que hi hagi aquest racisme i aquesta versió, i sembla ser que ja ha passat amb algunes altres de Star Wars on hi havia... Ah, mira. Sí, llavors precisament una de les personatges principals és una noia, a més molt maca, que és molt graciós perquè a les fotos, diguem, que Disney la promociona, és una model, i després quan fa de dolenta, la veus dolenta, no la veus com molt maca i en l'altra la veus... I és un tema que m'ha disgustat que hi hagi gent tan obtusa que segueixi... Sí, com sempre des d'aquí, no? Condenem aquesta informació. I hem de compartir més estrenos. Sí, s'ha estrenat la tercera temporada de Orville a Disney Plus i és una sèrie que és una paròdia de Star Wars. Perdona, de Star Trek. De Star Trek. I tenen una nau que s'assembla molt, també viatgen a una velocitat hiperespacial similar. Tot s'assembla molt, però molt en paròdia, molt en clau d'humor. I és quan un robot intenta... Bé, no faré spoiler, però quan un robot intenta entendre el sentit de l'humor poden passar coses molt bèsties. I passen aquestes coses, no? Llavors és molt divertit. Molt bé. Alguna informació més del món del audiovisual o ja podem parlar de seguretat, que és un altre tema molt interessant que tenim avui? M'agradaria dir una cosa. Bé, abans deixa'm dir-me el nom del videojoc del gat perquè no l'he mencionat. Sí, es diu Stray, S-T-R-A-Y, que això bàsicament vol dir un gat del carrer, un que no té amo, Stray. Sí, un Stray Cat és un... No sé com dir-ho en castellà, però és un gat que viu al carrer que no té amo. I de Bola de drac, si esmentar el nom de la campanya, això ho promociona molt el racó del manga, també a Twitter doblatge a català, i aquests dos són... Si aneu allà podeu veure com està evolucionant tot aquest tema. Uau, molt interessant aquesta proposta, m'agrada. Fantàstic. M'agrada molt, la posarem també, la compartirem la informació. I ara sí, tu vas decidir, Carles, amb què continuem. Si continuem justament la part de seguretat o si continuem amb les recomanacions que també tenim ahí preparades per la gent que nos escolta. Sí, m'agradaria comentar una mica algun tema de seguretat perquè és molt pràctic, anem agafant bones pràctiques. I, per exemple, una de les preguntes que em feies l'altre dia és com aconsegueixen les nostres dades? Jo et vaig dir que quasi mai tenen les nostres dades, però sí que és veritat que de vegades les tenen. I això, per exemple, passa
per exemple, una empresa, un e-commerce, on tu compres roba, per exemple, tu crees el teu usuari, la teva contrasenya... I poses acceptar. Sí. Accepto les condicions que m'he llegit de 50 pàgines. No he llegit res i he posat acceptar. Sí, però no estic pensant en la mala fe d'una empresa que pugui explotar les dades. No, estic pensant més aviat en que de vegades les empreses les hackegen. Llavors, potser una startup o una empresa no tan startup, pot ser una empresa gran perquè els ha passat a empreses molt grans, els hackegen i els hi roben la base de dades. I llavors obtenen, en alguns casos, el teu usuari, la teva contrasenya i dades personals, i les contrasenyes haurien d'estar encriptades, però de vegades passa que no les encripten, o les encripten d'una manera molt fàcil de desencriptar. Sí, a més també, no? Hi ha molt bons hackers al món. Sí, hi ha gent que es dedica a fer el mal. Si aquest talent l'utilitzessin per fer el bé, seria el món molt millor, però hi ha gent que decideix aquesta via ràpida i fàcil, que normalment acaben pagant-ho tots, perquè tard o d'hora els enganxen i llavors van a presó, vull dir que no paga la pena. Però un tema d'aquests que és interessant d'extreure és que quan ens registrem en diferents webs utilitzem diferents passwords. Perquè què passa? Si hackegen una base de dades, el que faran és intentar amb el teu email i el teu password, amb aquell password, a tot arreu. Carles, no a veure. No vull saber. No sé el que em diràs, no vull saber. Carles, es muy difícil acordarse todas las contraseñas. Plau, por favor. Digo, yo intento fer un canvi de clau per diferents, però no és fàcil o fer alguna regla, alguna sistematització de aquí poso... El problema és que si és una regla que es pot deduir, potser també te la poden deduir. Aquí hi ha una manera que et recomano. Hi ha softwares que serveixen per això, per exemple, LastPass, Last d'últim i Pass de password. Jo, personalment, no recomano fer servir això. Per què? Perquè si hackegen LastPass, tenen tot. Llavors, fins ara no ha passat... Vols saber on tinc totes les meves claus? Tipo... A una llibreta de paper. Ojalà. Aquesta és la millor. Aquesta és la millor, no? Clar. Això és el que jo recomano. Jo poso el meu dit a l'Apple i, sisplau, recorda-me la contrasenya de todo. Ostres. Però fes la còpia en paper. Jo tinc una llibreteta a casa on tinc tot apuntat. Sí, però normalment vaig necessitar la clau quan no estic a casa, quan... Clar. Què fem? Llavors, jo recomano escriure en paper i, de fet, utilitzant mnemònics. Mnemònics et serveixen per recordar paraules més llargues. Per exemple, imagina't que tu tens un password que és Mariona 123. Doncs tu no apuntis a la llibreta Mariona, sinó que poses la M majúscula i tu saps que sempre que tens una M majúscula és Mariona. Vale. Saps? Sí. Perquè no vingui el teu germà i et miri l'agenda i... Per exemple, això és... Sí. Sí, utilitzar mnemònics és una... O, per exemple, a la llibreta no apuntis el teu email i la contrasenya, apunta l'inicial de l'email i una arroba, per exemple. Tu saps quin és el teu email. Si algú agafa la llibreta no ho sabrà. Esperem. Tot el que sigui, bé, una mica més difícil per posar Però tampoc no podem anar per la vida tenint aquesta por de que, és que ho he de mantenir en secret perquè m'ho trauran o m'agafaran la llibreta o m'agafaran el mòbil i trobaran totes les contrasenyes. Tampoc no podem anar així, no? Dic jo, vaja. A veure... Jo crec que Carlos va dir que sí. Sí, jo t'anava a dir que sí, igual que no deixes el mòbil a la taula del cafè i te'n vas al lavabo. Claro. Això, per exemple, a Irlanda sí que ho fan. Deixen el mòbil al pub, sí, deixen la jaqueta i se'n van, però el pub és com la teva segona casa i és molt local, tothom es coneix. Llavors, això a Barcelona, quan jo veig algú a Barcelona, un turista, en un cafè, que deixa el portàtil i se'n va al bany, li vigilo, i quan torna li dic, disculpa, aquí no, això no ho pots fer perquè hi ha gent que no és com a altres països. No, jo quan vaig al lavabo i estic en un restaurant m'emporto el mòbil, però no també per això, però i si em quedo tancada al lavabo i he d'avisar els meus amics que vinguin a obrir? Per tant, sempre m'emporto el mòbil al lavabo. Pots fer un golp al... Sí, però de vegades hi ha lavabos que estan a l'altra punta del restaurant. A veure, Carles, tanquem amb les recomanacions, sisplau. Com fem amb la seguretat? A veure, el tema de tenir passwords diferents per tot arreu, això és superimportant. Llavors, activar també el que diem MFA, la Multifactor Authentication.
És a dir, pel teu compte Gmail, pel teu Twitter, per tot arreu, utilitza email, mot de pas contrasenya, es diu, i llavors utilitza el teu mòbil també. És a dir, t'han d'enviar un missatge cada cop que vols fer login, de manera que si no tenen el teu mòbil, encara que tinguessin la contrasenya, si et roben la llibreta però no et roben el mòbil, no poden entrar. Exacte. Llavors, són 3 passos. Per això es diu multifactor, perquè intervenen diversos factors. I això totes les empreses fan servir multifactor perquè es basa en un tema. Es basa en una cosa que saps i en una cosa que tens. Vale. Que saps, pot ser el teu email, pot ser el teu mot de pas, però el que tens és un dispositiu físic que un atacant que és remot no té accés al teu dispositiu físic. A veure, els que són ja els superhackers arriben a clonar targetes SIM per poder rebre els missatges. Vull dir que però ja són nivells Sí, és un altre nivell, sí. Imagino que a aquesta persona, eso, no van a interesar-le les meves dades perquè no tinc gaire que pugui interessar-le. Carles Mateo, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per visitar-nos avui a l'estudi i ens veiem la setmana que ve. Encantat. Carles Mateo des d'Irlanda amb Nou Món Digital.